És un plaer tenir a l'Helena aquí. A més, és una sorpresa que estigui, perquè ens coneixem d'un altre àmbit i casualment va quallar aquesta xerrada. I estic molt content de que... Silenci, sisplau. L'Helena diu en una petita bio que ens ha enviat que sempre l'ha fascinat el món dels residus i sobretot sempre li ha capficat de com donar-los una segona vida. I bé, aquest interès ha anat lluny pel que veig, perquè ha estat a molts llocs formant-se amb aquesta temàtica, que van des de la Denmark Technical University amb un Erasmus, també ha estat a Boulder, Colorado, a la universitat, amb una beca entre Europa i Colorado. I després a la Universitat de Wageningen, suposo que és Països Baixos o Bèlgica o una cosa així. Holanda, sí, Països Baixos. És a Països Baixos. I actualment està fent la tesi doctoral al grup d'investigació GICOM, on investiga els efectes de biocarbó en les emissions gasoses del procés de compostatge. Molt bé, doncs, endavant. Gràcies, Felip. Imagineu que avui, quan heu anat a baixar les escombraries, us heu trobat que no hi havia un contenidor. Llavors heu hagut de venir amb les escombraries aquí a la feina. I a mesura que anàveu entrant a la sala, les anàveu apilant aquí. Bé, a la sala fa més fresqueta que fora, però les bosses d'escombraries van fent olor, llavors l'ambient es va carregant, comença a crear-se una humitat enganxifosa, hi ha alguna mosca. Ràpidament aquest ambient es torna insuportable. I de cop apareix un geni. I amb un simple petó de dits converteix aquesta gran bossa de brossa en una muntanya de diamants. Avui, aquest geni seré jo. Soc l'Helena Olivera Veguer i estic, com deia el Felip, estic fent el doctorat al Departament d'Enginyeria Química, Biològica i Ambiental i avui vinc a parlar-vos sobre el valor dels residus. I em centraré en explicar-vos com podem donar-li una segona vida a la brossa orgànica. Perquè el concepte de brossa, residus, escombraries és un concepte artificial i obsolet. Si mirem a la definició de la paraula residu, diu tot allò que queda i que no aporta profit per a l'objectiu desitjat. Si mirem a la natura, no hi ha res que compleixi aquesta definició, més enllà del que nosaltres, els humans, deixem enrere. Tot té un propòsit, tot és circular. Tenim el cicle de l'aigua, les xarxes tròfiques, i és que el concepte de residu és un concepte que introdueix l'ésser humà quan no sap què fer-ne d'un material. En un intent de fer un canvi de paradigma en el qual els residus passen a ser recursos, a nivell municipal els ajuntaments instauren la recollida selectiva. Què és la recollida selectiva? És això que tothom, a casa seva, fa de posar els envasos al contenidor groc i les restes orgàniques al contenidor marró. I ara vinc amb una pregunta. Qui de vosaltres aquí separa la brossa orgànica? Ostres, tu! Estem a més de 3/4 parts a la sala. Bé, segons les estadístiques de l'Agència de Residus de Catalunya, els últims 20 anys la recollida selectiva ha millorat, del 23 al 47%. Això pot semblar uns números molt xulos, perquè anem millorant, però què passa? Que segons la Unió Europea hi ha uns objectius que diuen que l'any passat, el 2025, hauríem d'haver aconseguit arribar a una separació de residus del 55%. És a dir, que estem gairebé 10 punts pel darrere dels objectius. I ahir just a la nit estava a casa d'una amiga que viu en un poble on fan recollida porta a porta i estava parlant amb sa mare perquè em deia és que això és complicat, té les seves dificultats de gestió, però d'on sorgeix aquest polèmic sistema de recollida?
Doncs els ajuntaments s'han trobat que han d'assolir aquests índexs i ja s'ha creat aquest sostre de vidre de la recollida del 50%, que l'única manera que hem pogut superar-lo ha sigut instaurant aquest sistema de porta a porta que ens permet fer recollides de fins al 90%. Llavors, avui no he vingut a explicar-vos com aconseguir augmentar aquest percentatge de recollida, sinó en explicar-vos què fer amb aquesta recollida. O sigui, un cop haguem augmentat aquesta quantitat de brossa orgànica que recollim. Abans, però, vull fer un petit incís. Com els diria als meus alumnes, això és pel 10, no? Però quan parlem de recollida selectiva, de separar els materials, m'agrada fer èmfasi de dir que els individus el que podem fer és separar els residus, no els reciclem. Qui recicla és la indústria mitjançant processos fisicoquímics o biològics que permeten transformar aquest material. Els individus només podem separar. Però això és pel 10. Si separeu, heu aprovat de sobres. Llavors, què podem fer amb aquesta fracció orgànica un cop l'hem separada? Doncs el GICOM, el grup d'investigació en compostatge, on estic fent la meva tesi, treballem amb 3 processos diferents. La digestió anaeròbia, el compostatge i la fermentació en estat sòlid. Anem d'un amunt. Comencem amb la digestió anaeròbia. Com diu el seu nom, és un procés que es du a terme sense oxigen anaerobi i que el du a terme una comunitat microbiana molt complexa. Què ens interessa d'aquest procés? Doncs que obtenim 2 productes, un gas, el biogàs, i un sòlid, el digestat. El biogàs és un gas molt ric en metà i s'assembla molt al gas natural. És per això que el podem cremar i obtenir energia i és una alternativa als combustibles fòssils com ara el gas natural. I l'altra cosa que obtenim de la digestió anaeròbia és aquest digestat, que tot i que ja ha patit un tractament, no el podem aplicar directament i molts cops el que fem és compostar-lo. Llavors anem al segon procés, que el podem fer al compostatge de la fracció orgànica que us deia abans o del digestat, però en aquest cas és un procés amb oxigen. També tenim una comunitat microbiana molt diversa i el que més ens interessa és que fem una valorització material perquè obtenim un compost, que és un sòlid que podem utilitzar com a fertilitzant. De forma equivalent hi ha la fermentació en estat sòlid, que també es du a terme amb oxigen i fem una valorització material, però en aquest cas fem servir un microorganisme en concret, perquè tenim com a objectiu generar un producte d'interès. Aquest producte d'interès pot ser molt variat i es pot aplicar a molts àmbits diferents, però en el cas de la gestió de residus, sobretot l'apliquem per generar bioestimulants, és a dir, que ens permeti fer créixer les plantes millor, o biopesticides. De tots aquests exemples, jo avui em centraré en el procés de compostatge, perquè és el que més probablement conegueu, no? Segur que heu vist. Aquí hi ha... Espera, mira aquí. Hi ha un compostador comunitari. Aquest està a l'Escoleta de la Universitat Autònoma i estan compostant la fracció orgànica dels residus municipals, que també podem anomenar forn, però segur que heu vist algun en algun jardí o en algun hort comunitari. Però també aquí soc jo palejant uns quants quilos de merda, però bueno, de femta de vaques, que la femta dels animals també s'ha compostat durant molts anys per fer compostatge i després fer aquest fertilitzant que dèiem. I també he escollit el compostatge perquè, com ja us ha avançat el Felip, és el meu tema de tesi. Llavors, 4 coses clau que necessitem perquè el procés de compostatge es dugui a terme de la millor manera possible. Com dèiem, primer de tot, és un procés biològic.
Són els microorganismes els que s'encarreguen de convertir la matèria orgànica inicial en el compost, de fer aquesta degradació. I per fer-ho necessiten oxigen. És per això que posa aerobi. Llavors, els microorganismes es comporten com quan els humans fem esport, que comencem a suar i a generar escalfor. Doncs, mentre estan degradant aquesta matèria orgànica, els microorganismes generen temperatures i fan aquest perfil que veiem. Comencem a temperatura ambient i puja fins a un pic de temperatures termòfiles que després anem baixant. Les temperatures termòfiles són temperatures de més de 45 graus, però he arribat a mesurar temperatures de fins a 80 graus en una pila de compostatge. I això per què és tan important? Perquè ens porta a l'últim apartat. Sí? Aquestes temperatures termòfiles ens permeten obtenir un compost higienitzat, és a dir, que està lliure de patògens i de llavors, ja que aquests han sigut eliminats per les altes temperatures. D'aquesta manera, quan apliquem aquest compost com a fertilitzant en un conreu objectiu, no tenim un patogen que pugui malmetre el nostre conreu ni un altre llavor que estigui competint contra aquest conreu. Llavors, perquè tot això es dugui a terme de la millor manera possible, afegim un últim paràmetre que és l'agent estructurant. Normalment, això són restes de branques o estelles de fulles grans que el que ens dona, com bé diu el seu nom, és una estructura. Això permet que l'aire i, per tant, l'oxigen pugui passar correctament a través de la pila de compostatge i no ens trobem en zones on no hi hagi oxigen i passin altres coses. El procés de compostatge és un procés molt robust que s'ha aplicat al llarg dels segles, però té els seus reptes. I el primer repte del qual us vull parlar avui és la temperatura. Hem vist que és clau arribar a aquestes temperatures termòfiles. Termòfiles són temperatures per sobre de 45 graus, a les quals estem eliminant tots aquests patògens i llavors. Llavors, de vegades passa que hi ha alguns materials que compostem, com ara dèiem el digestat, que ja ha patit una degradació prèvia, que li costa arribar i mantenir aquestes temperatures que dicta la normativa per poder aplicar després el compost al camp. També tenim l'altre factor, que és la humitat. Necessitem treballar en un rang òptim d'humitat pels microorganismes. I aquí apel·laré al vostre sentit comú, perquè si us imagineu, quan el material està molt sec, com en un desert, tenim pocs microorganismes que puguin viure-hi. I si està molt humit, el que passa és que el material es compacta molt, com si fos un fang. I llavors es creen unes zones on no arriba bé l'oxigen. I en aquestes zones on no arriba bé l'oxigen passa el primer procés del que us parlava al principi. Tenim com una digestió anaeròbia, és a dir, estem produint metà. I el metà és un gas d'efecte hivernacle que contamina 27 vegades més que el diòxid de carboni. Un altre gas que s'emet en menor mesura és l'òxid nitrós, que té un potencial 273 vegades superior al diòxid de carboni. I, no ho he dit abans, però el diòxid de carboni també s'emet, perquè si estem fent una degradació amb microorganismes que consumeixen oxigen i estan degradant matèria orgànica, que és carboni, el que desprenen és diòxid de carboni. Però el diòxid de carboni, en aquest cas, el contem com a carboni biogènic. I ara aquí sé que deixo un terme nou sense introduir, però més tard en tornarem a parlar. Però és el fet que sigui aquest biogènic que no comptabilitza com a emissions de gasos d'efecte hivernacle. I altres gasos que també es veuen al procés de compostatge són amoníac i compostos orgànics volàtils que, quan estan en grans concentracions, poden derivar en males olors. Òbviament, aquí estic parlant de molts gasos i sembla molt catastròfic tot, però hem de tenir en compte que aquesta és la millor alternativa per gestionar els residus orgànics en aquestes condicions. Si els residus orgànics van a parar a la fracció resta i van a un abocador,
el que estem fent és la pitjor de les combinacions de les tecnologies que veiem abans. Perquè en un abocador no tenim oxigen. Està tot el material junt, sota terra, i llavors estem tenint una digestió anaeròbia de tot el material. És a dir, que estem generant metà, però unes concentracions molt diluïdes i en un espai que no està controlat. Per tant, aquest metà no es pot utilitzar com a biogàs o és molt difícil, s'està començant a fer recerca. Llavors, en un abocador el que estem fent és generar metà i alliberar-lo a l'atmosfera. I, per tant, contaminar molt més. Llavors, el compostatge té els seus contres, però això no és una excusa perquè ningú llenci l'orgànica al contenidor de la resta. Llavors, fins ara us he estat parlant de la fracció orgànica del residu municipal, de les restes de menjar, però hi ha una altra subfracció que acompanya els residus orgànics que generem als municipis, que és la fracció vegetal. La fracció vegetal la conformen fulles, branques, restes de diversos conreus, i a Catalunya es recull en gran mesura, no només per l'aportació municipal, sinó una mica, com us deia, que hi ha aportació de conreus i també tales que es fan als boscos per prevenir incendis. Llavors, una aplicació que podem fer d'aquesta fusta residual és la producció de biocarbó. Potser algunes de vosaltres el coneixeu com a biochar. He portat avui una mica de biocarbó, després podeu passar a mirar-lo. I el biocarbó es produeix agafant aquesta fusta residual, posant-la en un forn a altes temperatures i sense oxigen. És el que anomenem una piròlisi. I d'aquí obtenim tres materials. Un gas, que anomenem syngas, un líquid, que anomenem biooil, i el sòlid, que és aquest biocarbó, que és un carbó negre, com veieu aquí a la imatge del mig, que pot ser de diferents mides. Hi ha fins a una mica de pols que quan el fas servir, de fet aquest matí quan omplia aquest pot se m'ha quedat la mà negra d'aquesta pols, que hi ha les partícules més fines, fins a partícules de diàmetres de 2 centímetres. Llavors tenim un gran rang. I quan el mirem, això és a escala visual, i quan ho mirem a escala microscòpica, aquí teniu una imatge del SEM, aquí, aquesta, veiem que el biocarbó és un material molt porós, que està com compactat en cel·les, podria semblar com un rusc d'abelles o una esponja. Llavors, el biocarbó ha rebut un gran interès als últims anys com a tecnologia d'emmagatzematge de carboni. I aquí segur que algú farà cares rares, perquè com pot ser que cremar fusta estigui ajudant-nos a combatre el canvi climàtic? Deixeu-me que us expliqui. Tenim aquest gràfic, ens centrem en el requadre blau. Perquè un arbre o material orgànic emmagatzema carboni durant un temps limitat. Però quan aquest mor, o pitjor, es crema, tot el carboni que ha emmagatzemat torna a l'atmosfera en forma de diòxid de carboni. És això el que us deia abans, que el diòxid de carboni biogènic del procés de compostatge no el comptabilitzàvem. Perquè si no féssim el compostatge i simplement deixéssim la pell de taronja degradant-se, trigaria més, però s'acabaria degradant en diòxid de carboni i anant a l'atmosfera. Llavors, això és el cicle biogènic del carboni. Què passa? Quan estem cremant la fusta residual a aquestes temperatures en concret, el que estem aconseguint és estabilitzar el carboni en una forma mineral molt estable i molt difícil de biodegradar. Llavors estem fent aquesta corba, aquesta fletxa verda, en la qual estem passant el carboni d'una forma lliure a la part de l'atmosfera i l'estabilitzem en una forma sòlida, com si el guardéssim una mica a la geosfera. I, per tant, estem revertint el que fem quan cremem combustibles fòssils, que és trencar aquest equilibri de carboni que teníem a la geosfera i alliberar-lo a l'atmosfera. És per aquest motiu que la producció de biocarbó està molt incentivada com a estratègia de mitigació del canvi climàtic.
Vale, molt bé. Ara tenim el biocarbó, sabem què és, però què fem amb ell? No? L'aplicació de biocarbó a escala industrial està implementada. Sí? Durant els últims 10-15 anys ha anat gaudint l'interès i és un clar exemple de la simbiosi industrial. I aquest és un nou concepte que us vull presentar avui, perquè la simbiosi industrial és com l'economia circular, però a nivell industrial. Vale? El que fomenta és una creació d'una xarxa entre diferents indústries on els residus d'una puguin ser utilitzats com a recursos d'una altra. D'aquesta manera estem evitant l'extracció de matèries primeres, sí? Reduïm els costos també d'obtenció d'aquests materials i reduïm tot l'impacte ambiental del procés. Coses a tenir en compte. S'ha de vigilar que de vegades cal fer una transformació d'un residu perquè un altre pugui ser aplicat com a recurs i s'ha de minimitzar aquestes transformacions i també hem d'intentar que aquestes indústries estiguin properes les unes a les altres. La producció de biocarbó en fusta residual és un clar exemple d'un flux, o sigui, una d'aquestes connexions de simbiosi industrial que podríem trobar. I avui vinc amb 3 exemples clau. El primer d'ells és l'aplicació del biocarbó a l'agricultura. Hi ha casos, per exemple, a Califòrnia, que tenien un camp d'ametllers, van aixecar-lo tot, van barrejar el terra amb biocarbó i van tornar a posar els arbres amb la idea de millorar la porositat del sòl, la capacitat de retenció d'aigua, la disponibilitat dels nutrients, moltes coses. I s'ha vist que en agricultura funciona i ja s'està aplicant. També s'aplica el biocarbó en l'àmbit de neteja de corrents d'aigua residuals. Durant molts anys, sobretot en els passos finals de purificació, s'ha aplicat el biocarbó, el carbó actiu. I el biocarbó i el carbó actiu s'assemblen molt entre si per les seves capacitats d'adsorció i les seves característiques d'àrea superficial. Doncs clar, el biocarbó prové d'un residu i també té associat tot aquest tema dels crèdits de carboni, per tant, compensa utilitzar-lo enfront del carbó actiu. I l'últim exemple que us porto avui és un exemple que és molt més proper del que penseu i probablement no el conegueu. Mireu, fa un parell de mesos va sortir a les notícies que l'Ajuntament de Barcelona havia fet un acord amb l'empresa Carboliva. Carboliva produeix biocarbó a partir de pinyols de les olives. I el que estan fent a Barcelona és barrejar aquest biocarbó amb l'asfalt, amb la idea de millorar o, en alguns casos, mantenir les propietats de l'asfalt, ja sigui en canvis front la temperatura, tenacitat front les fissures, diferents paràmetres que tenen en compte, i aplicar-lo en l'asfaltació de Barcelona, també amb la idea d'aquesta reducció dels costos de diòxid de carboni equivalents associats al procés. I aquí, ja ho he anat dient, però volia fer un esment que tota aquesta producció de biocarbó va associada a uns crèdits de carboni. Llavors, avui tampoc m'aniré molt per les branques per això, però el que sí que vull és com que siguem crítics amb aquesta aplicació i venda dels crèdits de carboni i que sempre tinguem en ment la piràmide de gestió de residus, que prioritza sempre la reducció de generació d'un residu o de generació d'unes emissions front la compensació d'aquesta mitjançant els crèdits de carboni. Però us he posat uns quants exemples de valorització material del biocarbó a escala industrial. N'hi ha de molts més. Es fa servir per alimentació animal, tractament de corrents de gasos i comença a fer-se una mica de recerca també a nivell de valorització energètica. Però avui he vingut a parlar-vos
de l'aplicació de noves línies de recerca del biocarbó que estan obertes. Llavors, jo sé que aquí a l'ICMAP hi ha algú que està mirant de fer-ho servir, però la meva expertesa, al final, és en la gestió de residus. I és aquí on juntarem ara les dues històries que us he explicat fins ara. Per una banda, aquests residus orgànics que estem compostant i, per altra banda, aquesta fusta residual que hem convertit en biocarbó. A la meva tesi el que faig és afegir el biocarbó al procés de compostatge i veure què passa amb les emissions de gasos. Però abans mirem aquest esquema, que ja us ho he anat introduint una mica abans, però veiem aquí que tenim els residus orgànics, que una opció és primer fer una digestió anaeròbia i obtenir aquest material digestat que podem compostar o saltar-nos aquest pas i passar directament al compostatge per obtenir aquest compost que va parar a l'agricultura. Ja heu vist que el biocarbó es podria fer també no només a fusta residual, sinó que es pot fer d'aquests residus, però el podem aplicar a la digestió anaeròbia, al compostatge, el podem barrejar amb el compost o aplicar-lo directament a l'agricultura. Llavors, a la meva tesi em centro en biocarbó al compostatge. Per què? Perquè hem vist que podem solucionar algun dels reptes dels quals us estava parlant abans. Aquests reptes, quan apliquem el biocarbó, poden convertir-se en solucions. El primer que dèiem abans, tema de temperatura. És molt important arribar a aquestes altes temperatures. I ara no sé si del tot si us he dit abans, però el digestat hem vist que era difícil arribar a aquestes temperatures perquè la matèria orgànica havia sigut degradada. Doncs quan afegim el biocarbó, s'ha vist que es comporta com una esponja d'humitat i d'escalfor. És a dir, que la presència de biocarbó durant el procés de compostatge ens ajuda a arribar i mantenir les altes temperatures durant el procés de compostatge. I també, com ja us començava a dir, afecta a la humitat, perquè ajuda a regular la humitat del procés de compostatge. Per una banda, en climes molt secs, mediterranis, com ara el nostre, ens ajuda a prevenir l'addició d'aigua. Llavors, clar, quan estem a zones tan propenses a la sequera, és un factor important a considerar. I per altra banda, si hi ha un excés d'aigua, el biocarbó també ajuda a regular-ho. I si recordeu, quan regulem la humitat, el que estem fent és reduir les zones sense oxigen. I a més, com que hem vist que el biocarbó és un material tan porós, també ajuda a crear aquesta estructura que dèiem que era molt important per la distribució de l'oxigen. Llavors, el fet d'aplicar el biocarbó també ens està ajudant a reduir les emissions dels gasos que afecta. Per començar, el metà dèiem que generen aquestes zones sense oxigen i ja comença a reduir-se pel fet que reduïm aquestes zones sense oxigen, però a més, el biocarbó hem vist que es comporta com una esponja d'escalfor, d'humitat, però també és capaç d'absorbir el metà. No només això, sinó que en el cas d'altres gasos amb l'òxid nitrós no té aquest comportament tan fisicoquímic, sinó que sembla que afecta la microbiota present al procés i, per tant, reduïm les emissions de l'òxid nitrós mitjançant la presència del biocarbó. Així doncs, hem vist que produïm biocarbó i estem reduint les emissions del canvi climàtic, però, a més, a l'aplicar-lo al procés de compostatge, reduïm les emissions intrínseques del procés i, per tant, estem contribuint a la sostenibilitat ambiental, econòmica i social del procés. Però, clar, aquí jo us he explicat tot el que funciona i sé que en aquesta sala hi ha moltes persones científiques amb una carrera que us heu trobat molts reptes i que, òbviament, tot no són flors i violes i ja està clar que en aquest procés tampoc. I el major repte amb el que ens hem trobat és que tots aquests experiments que s'han fet a escales petites.
Llavors, el procés de compostatge és un procés molt complex que quan l'escales comences a veure l'impacte d'aquesta temperatura i què passa? Que també quan puges la temperatura, doncs les emissions de gasos també es veuen afectades. Però bueno, no m'enrotllaré molt més perquè no cal que això sigui la meva defensa de tesi, perquè vull tenir la vostra atenció per un últim missatge clau amb el que vinc avui. I és que perquè les enginyeres puguem fer tots aquests processos de valorització material i energètica, necessitem tenir els materials separats per les seves característiques. I aquí apel·laré a vosaltres com a ciutadanes i no com a científiques, perquè necessitem que els residus vagin al vidre al contenidor verd, que al contenidor de la resta hi hagi el mínim possible i que totes les restes de menjar i de fulles vagin a parar al contenidor marró, perquè només així podrem imitar el veritable geni de tots, que és el planeta Terra. Moltes gràcies per la vostra atenció. Us passo el biocarbó perquè no ho obriu que us tacareu les mans. Moltes gràcies, Helena, per aquesta xerrada tan didàctica, tan clara i tan dinàmica. O sigui, ha estat espectacular. Gracias, Elena. Me ha gustado mucho la presentación. Ya lo sabes, trabajamos con Carboliva para almacenar energía con los biochars y uno de los problemas que encontramos es la reproducibilidad, porque varían mucho las características del material en función del batch que te viene. ¿Hay alguna metodología que permita aumentar la reproducibilidad? O porque, claro, depende de la fracción que pilles X de materia orgánica, pues las características del biochar es distinto, ¿no? ¿Se puede homogenizar esto? Aquí Àngel m'ha espiat una mica, No, perquè és un tema que volia comentar i vull dir, el biocarbó al final, parlem del biocarbó com si parlem d'una cosa que sempre és la mateixa. I no, o sigui, canvia depenent del substrat, les propietats, o sigui, el procés, però inclús cada batch amb el que podria semblar el mateix, no ho és. Estaria bé, d'alguna manera, de tenir aquesta reproducibilitat, però també has de pensar que estàs tractant amb residus. Llavors, això, les persones que gestionem temes de residus, sabem que ja hi ha una incertesa intrínseca del fet de treballar amb aquest tipus de materials. Vull dir, les meves barres d'error, quan faig un experiment amb 200 tones de material, no són les mateixes que quan estic al laboratori amb 2 quilos. Llavors, s'ha de començar a entendre i també a acceptar. O sigui, si tu trobes una manera de fer-ho, jo t'animo, endavant, oi tant. Però tampoc que sigui una cosa que ens freni massa perquè a escala, o sigui, els residus és el que tenen, que van canviant. El tema es que si quieres hacer una batería o un condensador y necesitas que, bueno, dices, ¿qué capacidad de almacenamiento tiene? 100. Y según la batería que hagas o el condensador, unos 100, otros 50, otros 180, pues claro, eso a la hora de sacar el producto final té un efecte. Tiene una dificultat, no? Clar, també potser pots plantejar-ho com intentar... Els paràmetres del procés els pots controlar al màxim possible, no? I després el pinyol, en aquest cas de Carboliva, veure què el fa canviar. Perquè si veus que va canviant segons al moment de l'any que el reculls, no ho sé, intentar homogenitzar-ho. Fer com una bassa de recollida en el qual tu vas emmagatzemant durant tot un any, fas una barreja, llavors aquesta disparitat la pots com ajustar abans de fer la piròlisi, que és una mica el que es fa amb les aigües residuals, però... Sí. Havies demanat. Si era només el pinyol d'oliva o eren més coses?
La meva pregunta era sobre això de carboliva, si només era únicament pinyols d'oliva de les mateixes olives o d'olives diferents o no sé, era com... Carboliva té diferents productes pel que jo he vist, perquè al final ho fa servir amb diferents residus de la producció d'oli. Però en el cas del que estan fent a Barcelona és amb pinyols d'oliva, també perquè depenent de quin material posis, la piròlisi canvia el producte que obtens. La porositat del material, el pH, l'electroconductivitat, les bed surface area, que de fet ho enviem aquí, que algú de l'ICMAP, no sé qui, però ens ajuda a analitzar. Llavors, tot això canvia molt. Llavors, intenten, com el que deia l'Àngel, que necessiten saber homogenitzar el producte final, llavors una manera d'homogenitzar-ho és controlar molt el substrat, el material que estàs ficant a la piròlisi. Però bueno, carboliva ho fa amb això, però heu vist una mica l'esquema que a la piròlisi es pot ficar no només fusta residual, com jo us explicava, perquè era el que tenia sentit en la xerrada, però hi ha inclús, tinc aquí la Marta, una companya meva, que ha provat el digestat, també part posant-lo a la piròlisi i obtenir biocarbó. O sigui, es pot fer de molts residus sòlids. El que passa és que quan estem posant material en un forn volem que hi hagi el mínim d'humitat possible, perquè si no estàs perdent energia. Llavors, hi ha materials que són més interessants que d'altres. I aprofito, aquests forns, a quines temperatures per fer la piròlisi són molt altes? Entre 450 i 700 normalment. Però després també, clar, hi ha gent que fa investigació a més baixes temperatures, al nord de Catalunya hi ha el centre forestal i que prova de fer alguna piròlisi inclús per sota dels 400 graus, no, Marta? I després, per sobre dels 700 també s'ha fet, però les més comunament temperatures normalment és entre 450 i 700. Perquè després també tens la gasificació, pots canviar una mica les temperatures i els paràmetres del procés i canviar lleugerament els percentatges de material que obtens, de productes que obtens i les característiques d'aquests. No sé, jo tinc més preguntes, però... Te reserves? Vols reservar-te? Sí. Jo també tinc moltes preguntes, però vamos por partes. El tema de les condicions, no sé si això realment influeix o no, però les condicions ambientals externes al procés tenen alguna interacció amb el procés mateix? Vull dir, per exemple, jo m'imagino el tema de fer compostatge ja a escala més gran, no al laboratori. Perquè clar, al laboratori és molt fàcil controlar les condicions, però després, quan ho reprodueixes en un lloc gran amb quantitat, el tema de, per exemple, que la temperatura ambiental cada cop sigui més alta, les condicions d'humitat canvien, o sigui, el canvi climàtic mateix, vull dir, va tenir algun tipus de... M'encanta aquesta pregunta perquè l'últim experiment que he fet ha sigut, teníem unes piles de compostatge a una granja de bovins i vam fer l'experiment a l'estiu i ara aquest últim hivern i el que canvia de forma significativa són les emissions de gasos. La temperatura ambiental fa que els gasos tinguin més tendència a sortir de la pila o a quedar-se. També el tema de la temperatura, tot i que al final les piles aquestes, quan ja són més grans, el que els ha afectat més que la temperatura és la humitat. Si estan molt humides les piles, i a l'hivern ha plogut molt més del que va ploure l'estiu passat, quan puja una mica de temperatura, això se'n va a evaporar l'aigua i li costa molt més pillar temperatura a la pila. Llavors, sí, les condicions exteriors afecten moltíssim el procés de compostatge. Sí. Gràcies. Aquí davant. I mal. Està permès. Primer, felicitats. Gràcies. Molt content que hagis pogut venir a fer aquesta xerrada. M'ha agradat molt. Tu has dit que havies observat temperatures de fins a 80 graus a dintre... Els últims anys amb
als estius hi ha hagut de vegades en piles, em sembla, que en els telenotícies hi havien sortit en piles de compost que hi havia a les granges que fins i tot s'havien incendiat, no? Les Correcte. mateixes. Això en temperatures de 80 graus, o és que han estat més altes, o potser amb les condicions del canvi climàtic, ja que l'ambient era molt càlid i molt poca humitat, amb 80 graus ja és suficient com per que es puguin autoincendiar o fer-se un foc. Bueno, això és una pregunta, tinc diverses, Llavors, tu has dit que més de 45 graus ja s'higienitza, no? Més o menys. O potser una miqueta més de temperatura, no? Que és important. Bueno, o sigui, si arribes a 70 graus, en un dia a 24 hores a 70 graus ja pots assumir que està higienitzat. Si tens uns 50 graus ha de ser gairebé una setmana, doncs depenent de la temperatura et fixen més o menys. Llavors, has comentat que els compostos, el material compostat que es pot anar al camp, hi ha potser una normativa que els obliga que hi hagi una higienització perquè si no, no poden anar al camp. Els que et venen compostos, que et venen per la jardineria, horticultura, així, jo m'he trobat que he comprat de vegades compost i m'han sortit. Poso el compost i poso una planta i acte seguit, al cap d'una setmana ja tinc una plaga. O m'estan sortint altres plantes, o sigui que aquest compost realment no ha estat higienitzat, no? O sigui que suposo que la normativa, o és un compost que està comprat en tendes que no segueixen la normativa europea. Clar, és que això podria ser també diferents coses, no? Que a vegades pot ser una contaminació creuada que tingués alguna cosa al test o que hi havia algun batch que no s'ha controlat bé. Al final també una pila de compostatge és molt gran i la temperatura dins de la pila i a fora de la pila pot ser diferent. Llavors, clar, jo no vull anar al darrere d'aquesta companyia i dir-los no ho esteu fent bé, però alguna cosa no va funcionar bé, perquè un compost hagi acabat el procés, ha acabat aquestes temperatures i també té uns índexs de degradació que estudiem que han d'estar sota un cert valor perquè si no, no ajuda tant, o sigui, gairebé que fa més nosa que cervell, perquè si poses una pell de plàtan, que és al principi del procés de compostatge, en un test no t'anirà bé, no? Doncs ha d'haver passat un mínim de procés. I llavors, has dit allò dels crèdits de carboni. Les ciutats en si també tenen crèdits de carboni o són els estats? Clar, això és un tema que comença a estar incipient i s'està veient com regular-ho. Sobretot comencen a ser, clar, aquí jo soc molt crítica, però comencen a ser les multinacionals que tenen diners que comencen a dir no, nosaltres ho estem fent bé perquè estem comprant crèdits de carboni per combatre les nostres emissions. I és com, bueno, primer hem de qüestionar quines emissions s'han de fer i com haurien de ser i quines de les que acceptem que han de ser, llavors aquestes posar els crèdits de carboni. Que jo sàpiga encara ningú està obligat a compensar, sinó que s'està començant a desenvolupar aquest... Al final és un sistema que estan intentant desenvolupar des de diferents òrgans administratius, però encara no hi ha res. Sí, que Barcelona en si està intentant fer-se com una ciutat més verda i ven una miqueta això. Bueno, que està bé, no? Perquè al final això han d'haver-hi casos pilot, no? Que comenci a provar-se per veure si funciona o no. No, està molt bé, està molt bé. Sí. Lo del autoincendiar-se una pila de compost. Això. Bueno, jo a les classes els poso diapositives d'això als alumnes perquè m'escoltin, perquè sí, heu d'aprendre a fer això bé, no pot ser que ho controleu malament. Això passa perquè puja molt la temperatura en un ambient molt sec. Si puja molt la temperatura, com deia abans, que vas perdent la humitat a mesura que va pujant la temperatura, no regules la humitat i si tens un material molt sec, molt calent, es pot autoincendiar. I hi ha hagut exemples a plantes de compostatge grans que han perdut el control i hi ha hagut un incendi de les piles de compostatge. Sí, clar, funciona molt bé, és un procés molt robust, s'ha aplicat durant molts anys, però bueno, també s'ha de vigilar una mica, no? Però sí, pot passar. I tens alguna opinió sobre el vermicompost? És millor el vermicompost o el compost normal? Perquè jo he sentit moltes vegades que el vermicompost a nivell de nutrients, això ja estic parlant de nutrients, de l'obtenció, el compost que obtens d'un vermicompost és de millor qualitat
És amb cucs. Sí. No només amb bacteris, sinó amb cucs. Això és l'equilibri de quanta estona i quant de carinyo li vull dedicar i quant de temps tinc. No? Perquè el vermicompostatge requereix que controlis molt millor, que no li doni massa al sol, perquè els cucs es fan malbé. Has de fer un seguiment molt més proper. I ja acostuma a passar, no? Com carinyo li dones a un procés, el resultat final acostuma a ser millor. Jo tenia una amiga que al seu jardí de darrere a casa seva li creixien els cucs sols. Llavors, no trauràs els cucs, perquè vol dir aquell sistema funciona així per les condicions en les que ho tens. Ara, si no tens les condicions en les quals et surt sol, has de veure si et compensa. Vull dir, també això, al principi parlar una mica de la fermentació en estat sòlid. Estàs obtenint un producte d'interès que té molt més de valor al mercat, però clar, has de fer un seguiment molt més exhaustiu. Has d'anar molt més en compte que no se't contamini i que se't posi un microorganisme que no vols. I és un equilibri. És saber on poses tu el límit. El compost que obtens és de la mateixa qualitat si ho facis amb bacteris simplement o si a més dels bacteris hi ha altres... Clar, no ho he analitzat. No, això... O sigui, sé que sí, que molta gent li agrada i que funciona molt bé i entenc que ha de tenir, o sigui, té coses millors perquè si no, no li dedicaries aquesta estona més. Però clar, després també pot passar que depèn el que li estiguis donant d'aliment. Clar, això és, a grans trets deu ser més, o sigui, té més qualitat, però a molts grans trets, perquè després... Vale. I el carboni actiu, que has dit que el biocarbó i el carboni actiu són molt similars, realment es pot... A la indústria ja ho està començant a utilitzar com a equivalent, no? Has dit? Sí, bueno, ho apliquen a l'alimentació animal, que vull dir... Alimentació animal? Animal, sí, el biocarbó el fan servir i abans utilitzaven carbó actiu. També són processos de neteja d'aigües, de gasos, perquè té aquestes capacitats absorbents. Vull dir, és que físicament, bueno... És que hi ha molts sistemes de filtratge aquí. Molta més. Clar, els experts diuen que tenen molta més, però bueno, és molt més econòmic l'altre, no? Vull dir, al final s'assembla més que a les pedres, no? Has de trobar el... Doncs merci. A tu. Pols o perquè és una porositat interconnectada o per què? L'activació se lleva mucho material amorfo y queda mucho más poroso. Sí. Bueno, també hi ha el tema d'activar el biocarbó que comença a sorgir, però bueno, això ja és un altre tema. D'aquí 4 mesos us en podré parlar. Moltes gràcies, Helena. Has enfocat molt al carboni, però clar, jo suposo que en tot aquest cicle de materials una cosa molt valuosa que vols mantenir és el fòsfor. Aleshores, en el teu procés de fer el biochar, el fòsfor està dins del biochar o no? És evident que en el compostatge es manté, m'imagino. Que per això és aprofitable, no? Per al biochar, això té un valor o no? És que faig la pregunta perquè quan estava al Regne Unit havia un grup que treballava en carboni actiu fet a més alta temperatura i veien molt l'efecte del nitrogen, la presència del nitrogen en el carboni actiu que es generava, no? Aleshores, què passa amb el fòsfor? És una bona pregunta, David, perquè jo sobretot he mirat carboni i nitrogen, també parlàvem d'emissions d'amoníac, que si tens emissions d'amoníac no només fas males olors, sinó que estàs perdent el nitrogen del material que estàs compostant. I el tema del fòsfor, del compostatge, no marxa amb els gasos i el que pot passar durant la piròlisi, o sigui, amb els gasos, més difícilment marxarà, però aquí no sé si se'n va a la fase del biooil, que us deia al principi que hi ha una fase líquida o una fase de sòlid, perquè això no ho hem mirat massa. Hem analitzat l'hidrogen, oxigen, carboni i nitrogen, que són les principals, i aquestes sí que hem fet un seguiment més exhaustiu, però amb el fòsfor hauríem de buscar la literatura. Molt bé, gràcies. Tenia altra pregunta, si em permets, limitaré a un mes.
Has parlat d'això del simbiosi industrial, o sigui, això jo crec que és present ja, perquè hi ha empreses que compren els residus d'altres, això és habitual perquè volen agafar diners pel residu que tenen, que no serveixi, que faci servir un altre. Però m'ha creat l'atenció quan has parlat de les pujades de temperatura, si hi ha una simbiosi energètica, és a dir, si pots aprofitar el calor que estàs generant en el procés de compostatge per generar electricitat en una escala important. S'està mirant això? Amb quines tecnologies? Com es fa? Sí, el biocarbó, vols en el cas del biocarbó o en general de la simbiosi industrial? Jo dic concretament, quan fas el compostatge i tens la pujada en temperatura, pots aprofitar aquesta energia que està emesa en la pujada de temperatura per treure electricitat. Això, que jo sàpiga, no s'ha mirat, perquè el que passa en el procés de compostatge és que molts cops es fan espais oberts i que un dels avantatges d'aquest procés és el fet que és molt senzill tecnològicament. Llavors sí que hi ha processos d'aigües on intenten treure, o sigui, fer corrents d'electricitat i fer més coses així, però no sé si s'ha fet una mica de recerca, però no hi ha, o sigui, ara mateix no està instaurat amb el tema de compostatge. Sí que en el cas de la simbiosi industrial, de fet, està molt instaurat. A Dinamarca tenen un complex simbiòtic de més de 16 indústries que va sorgir als anys, a principis dels 60, i que una de les grans coses que intercanvien és energia, perquè tens un procés que generes vapor d'aigua a 80 graus i una altra persona que necessita a 60, doncs llavors això ho pots transportar. Després, a la banda del biocarbó, ja us deien que fan alguna mica de l'energia. Però en temes de compostatge, intentar extreure aquesta energia, l'únic que es podria fer és un dels sistemes de compostatge és en túnels tancats. Aquests túnels és com un túnel d'aquests on carreguen camions, l'únic que l'omplenen de residus orgànics i ho tanquen, llavors tenen una recirculació de l'aire. I aquest aire, d'una manera més o menys, es podria controlar la temperatura i escalfar un corrent, escalfar una mica. Però què passa? Que al final aquest aire l'has de regular de manera que tinguis un equilibri entre mantenir la temperatura de la teva pila que estàs compostant i que alhora entri prou aire net com perquè tinguis prou oxigen pel procés. Llavors, es pot buscar aquest equilibri sense perdre de vista que l'objectiu principal és això, és que aquesta matèria orgànica es degradi aeròbiament i per obtenir, amb aquestes temperatures, per obtenir aquest material final. Però estaria superinteressant si es pogués fer, sí. Molt bé, gràcies. Hola, també tinc diverses preguntes, però espero que siguin ràpides. La primera, molt ràpida, allà on estàs fent el doctorat, on està? Aquí a l'Escola d'Enginyeria. És aquí mateix, val. I aleshores la imatge que has ensenyat d'una compostadora que està al campus? Està a l'Escoleta, que és l'escola de l'Autònoma. O sigui, a l'educació. A l'Hort Aula? No, a l'Escoleta. Val, on hi ha el... Val. Sí, a l'educació, hi ha la Facultat d'Educació i allà tenen una escola al cantó. Val. També hi ha uns compostadors aquí a la deixalleria, que ara han començat a fer una prova i volen fer projectes de diferents assignatures. Val. I, la pregunta ja més de tema que volia fer era això que has dit que al final el propòsit és com imitar la natura. No sé, intento pensar si la natura fa exactament això, o la Terra, perquè les temperatures aquestes tan elevades de per si s'arriba a elles, o sigui, no fa piles, no? La Terra va caient la matèria i es va descomposant, però deu ser un procés molt més lent i... O sigui, al final el compostatge
tens raó en l'aspecte que la natura descomposa molt més lentament i quan fas la pila de compostatge estàs accelerant el procés. Quan parlo sobretot d'imitar la natura és amb aquesta idea de que tot material o tota energia tingui com el següent pas definit. A la natura trobem molt altes temperatures a sota el mar, hi ha zones on hi ha altes temperatures, als volcans, o sigui que sí que es donen condicions més extremes, però això el que a mi m'interessa és reflexar aquesta circularitat, aquest pas rere pas, que en cap moment arribes i dius això a l'abocador perquè no sé què fer-ne amb ell. Això és més el que em refereixo quan parlo d'aquesta circularitat. Perquè havies comentat que, per exemple, si llences un plàtan o que allò al final no li treus tant de profit perquè es converteix tot en diòxid de carboni? Bueno, hi ha una part que es queda com a humus, però sí, o sigui, un plàtan, si el deixes al terra, triga 3 anys a descomposar-se. Si el poses en una pila de compostatge, en 3 mesos ha perdut la identitat, que és el que diem, que llavors ja no es veu, sinó que es veu com un terra, un sòl com de bosc. Sí, no sé si estava responent a la teva pregunta. Sí, bueno, o sigui, que és molt més ràpid, ho entenc, però com li treus molt més profit a més a nivell també de no emetre gasos. Bueno, els gasos va més o menys igual. El que passa és que estem generant molts residus els humans. Llavors, no podem anar i agafar i dir aquí posarem una pell de plàtan, aquí la pell de taronja, aquí els ous i aquí la carn. I és d'on sorgeixen tots aquests processos, que al final tenim una població molt gran que té unes necessitats i genera com a conseqüència una quantitat molt més elevada de productes. I la manera de gestionar-ho en el compostatge, els reptes que ens hem trobat això d'algunes emissions de gasos, doncs volem intentar reduir-ho el màxim possible i la manera de reduir-ho hi ha diferents estratègies, però primer era posar aquest agent estructurant que ja millorava molt i ara estem mirant d'afegir més coses per reduir-ho al màxim a que tot fos diòxid de carboni biogènic, idealment. O inclús de mantenir el màxim de diòxid de carboni perquè com que si no perds el carboni estàs mantenint el carboni com a matèria orgànica que després pot fer de fertilitzant. Al final, si el gas no marxa, et queda i no tota la pell del plàtan es converteix a diòxid de carboni, sinó que hi ha una part que serien àcids húmics i diferents materials que queda una part sòlida allà present. No sé si anava per aquí. Sí. Vale. Moltes gràcies. A tu. Crec que hi ha els punts també. Bueno, jo no faré moltes preguntes, que ja n'han fet moltes i se les puc fer al despatx després. Però sobre el que s'ha comentat de fer el biochar del digestat, només un apunt que això no ho estic fent jo, ho estan fent al CTFC, al Centre Forestal de Solsona, i com va dir l'Helena, la piròlisi quan es fa per sobre de 700 sovint ja es parla de gasificació i quan es fa per sota de 300-400 graus se'n parla de torrefacció. Llavors és més biomassa torrefacta a 100-200 graus i precisament el que abans hem preguntat al principi de com fer que els batxos siguin més reproduïbles, la temperatura juga un paper bastant important. Una opció és, com deia l'Helena, barrejar, en comptes d'anar pirolitzant batxos de temps concrets, fer una barreja i aleshores durant aquest temps tens una biomassa més homogènia i després el tema de la temperatura sí que, fins on jo sé, a temperatures, diguem, com més calcines la matèria, menys s'assembla a la biomassa original i, per tant, més homogènies o més s'assemblen els biochars entre si. Aleshores, si es fa una torrefacció només a 100 graus o 200 i tens residus orgànics o digestat o llots, poden ser molt més diferents, però si totes les cremes a 700 graus al final s'assemblen més. Perquè, per exemple, grups funcionals, que això en sabreu molt més vosaltres, doncs grups hidroxils, diferents grups que es poden trobar a la superfície del biochar, quan es produeix a més baixes temperatures es conserven i a més altes temperatures, doncs a 700 graus, els hidrògens tot es volatilitzen i desapareixen
com allò que els hi dona el punt distintiu a cada biochar, que en alguns casos pot ser beneficiós mantenir aquests hidrògens, nitrògens, però si el que es busca és com reproducibilitat, una estratègia és fer-ho a temperatures elevades perquè es quedi, diguem, l'esquelet de carboni i poca cosa més. I res més, i moltes gràcies per la presentació, que ha estat molt interessant. Jo tenia una pregunta, no sé si ja s'ha mencionat, és el tema del CO2 biogènic que diem, per què no el comptabilitzem? Perquè si estem dient que el procés de compostatge és accelerar el que fa la natura de forma molt més lenta i progressiva, aquest CO2 que s'emet de forma molt més ràpida no contamina, per així dir-ho. O sigui, potser s'està alliberant una mica més ràpid del que s'alliberaria, però de totes maneres comptabilitzem que aquest carboni és el carboni que acabaria com a diòxid de carboni de totes maneres. Llavors, quan estem mirant de quina és la contaminació del procés, tenim en compte els gasos que no s'haurien d'emetre de normal. Llavors, per això, en aquests processos, el diòxid de carboni no compta. Sí que el diòxid de carboni que ve de cremar combustibles fòssils, això no sortiria sota terra si els humans no ho haguessin fet. Llavors aquest sí que no compta com a biogènic i és contaminant. O el diòxid de carboni dels avions o tot això, doncs aquest no és biogènic. Merci. Sí? Hola, gràcies per la presentació. Volia preguntar-te, m'imagino que el biochar es poden cremar, no? Són pirolítics, tu pots prendre-li foc i es crema com un carbó normal. Sí, o sigui, crema, perquè clar, quan fas la piròlisi l'estàs fent sense oxigen, però té molta matèria inorgànica ja. Llavors, de fet, una de les tècniques d'activar-lo que estàvem parlant abans és posar-lo en un forn amb oxigen per augmentar l'àrea superficial i d'algunes propietats. Hi ha recerca al grup havent-lo activat d'aquesta manera. O sigui, per exemple, després no el podries intercanviar, per exemple, per un carbó de mina. Tu vas i mines carbó i per cremar-lo, en comptes de cremar aquest carbó, no podries cremar el biochar. Normalment no. O sigui, els de carboliva tenen un carbó en concret que gairebé sembla carbó de barbacoes, però no es fa servir per això. No. A més, perdria una mica el quid de la qüestió, no? Bueno, el podries fer servir com a substitut de carbó de mina o carbó vegetal o alguna cosa d'aquesta. És a dir, ja que el treus d'una manera, almenys no l'estàs cremant d'un altre lloc. Saps? Sí. És una altra opció. Bueno, es pot mirar més i intentar veure si funcionaria o no. Bueno, em sembla que portem una hora. Si en 2 segons pots respondre una cosa, te la pregunto, i si no, no. Quan una multinacional diu que compra crèdits de carboni, què fa exactament? Greenwashing. Greenwashing. Moltes gràcies.